Sentiré una mica d'eco si us uniu ara mateix, però és per provar a veure si tot Sentiré una mica funciona. d'eco si us uniu ara mateix, però és per provar a veure si Sentiré tot una mica funciona. d'eco. Vale, perfecte. S'escolta una mica d'eco, ja perdoneu. Hola, bona gent, jo sóc en Rissiken, estem aquí en un nou directe en el nostre canal de Twitch. Estem en un directe més jugant a l'Eternal Sonata. Esteu aquest JRPG especial de la mà de Bandai Namco. I que serveix com és un joc biogràfic, per dir-ho d'una manera, del compositor Frédéric Chopin. Llavors, bueno, els que heu pogut veure els dos primers capítols, ja heu vist que és un JRPG bastant colorit, no és, d'augment no és massa difícil, però has de decidir unes estratègies per als enemics, pels bosses, però els bosses realment plantegen reptes, o sigui que no és el joc precisament senzill, senzill. Anem a continuar el joc tal com l'havíem deixat, que estàvem a l'aldea Agogó. Com ja havíem comentat aquest joc, tu que són els noms dels personatges, ubicacions, etc., es basen tot en elements musicals. Per exemple, agogó és un instrument musical. Ho podeu buscar a la Wikipedia mateix, allà on vulgueu, que agogó és un instrument musical. Per exemple, la protagonista... bueno, el protagonista és en Chopin, no? Però en el joc ens posen sobretot a la pell de la polca, que com el mateix nom indica, la polca ja sabeu que també sembla que és un tipus de gènere musical, ball. I pues bueno, Allegretto, que és un ritme de música, el beat, que també entra dins el tema de ritme musical. Més que res, em sembla que és una part de la partitura, bueno, una cosa així. L'Allegretto també és una part de la partitura que no és, per exemple, l'Allegro, que l'Allegro seria molt ràpid, no? Que un ritme alt, i l'Allegretto seria un nivell inferior a l'Allegro. I bueno, teníem uns quants records de música de piano, que teníem les gotes de pluja i revolució. Ja sabeu que cada cert temps, cada cert moments del joc, el joc ens posa una cançó original del Chopin i ens explica una part de la seva història, de la seva biografia. Per exemple, gotes de pluja ens va explicar com va agafar la tuberculosi i per tractar-se va venir a passar una temporada aquí a Mallorca. Però li va funcionar del tot, no li va anar bé. Estava l'home dèbil i no li va anar bé. Ja sé, nois, polimenta. Doncs, bueno, anem a seguir l'aventura tal com l'havíem deixat l'altre dia. Que havíem fet l'inici del capítol 2. Vam veure l'inici del capítol 2, que ens presentava el comte del castell de Forte, em sembla que es deia. Oh, no, castell de Forte, sí. Que les idees no eren gaire bones, no diguéssim, per dir-ho d'una manera. I bueno, nois, ja tenim el polimenta a dins. Ens hem escafat una miqueta i anem a començar. Anem parlant tothom d'aquí a l'aldea del Gogó, que l'altre dia no hi vam veure ningú, i després quan vam tornar vam veure que hi havia gent. Doncs anem a parlar amb tothom. Què ens diu aquest bon home? Si voleu saber més coses de la vila, parleu amb la meva mare. Per algú és la guia turística oficial del poble. Com? No existeixen els agogós brillants? Tontorró, més K 293. Sóc un expert en agogós. Si t'ho dic jo, és que és veritat. Vale. Doncs som-hi. Tens botiga d'objectes. Aquesta caixa em dóna mal espiner. Mireu el que he trobat. Pols de flor. I que xulo, a ningú li importarà si m'ho emporto de propina, no? Deixat. Vale. Pua lluminosa. Hòstia. Mira que curiós, la botiga. Vaja, vaja, no sou... No acostumo a tenir molts clients. Vale, sable, paraigües mullat, batuta de suro. Pillem una i ja està, amic. Vale, petxera, pillarem dues.
Vale, roba de guardià, en pillarem una. No, i abric de caça, això és el que tenim, vale. I vendrem una foto. Rang A. Vendre-la. Aquesta. Ran B. Tot això. Ja se puc fer la foto. Aquesta perquè no val ni un duro. Bueno, però les vendrem totes. Et dono 23.582 hores per totes. Fins a la pròxima, noi. Fins aviat. Tenim 30.000, només per fer fotos, eh? O sigui que val la pena fer fotos, nois. És veritat, volia més... Em feia falta... pols floral. No en teníem cap, en tenim... Cua lluminosa... Vale. Pluma crepuscular... Vale, farem una... Farem 10, vale. I ens hem equipat tot el que hem comprat. Espasa llarga. Espasa llarga, vale. Camisa de malla, petxera. Vale. Robes robades. I una petxera ens puja una mica l'atac i tal. Arcabuz, vale. Batuta de pi. Batuta de bambú, vara de bambú, perdoneu, i batuta de... Ostres, de suro. Vale, abric de caça, abric de cavaller, vale. Robes boniques. Vale, paraigües mullat, vale. I de moment ho deixem així. El team de moment portem Polka, Allegretto, Frederic. Si encara posem la poca... Canviar de personatge... Vale. Vale, ens queden 900... També no portarem així. És que... vale. Potser millor així, doncs. I després ja farem els canvis. Vale. Vale. Més que res... és que no sé què fer, perquè a la poca la tenim de pujar. Bones, Ari. Gràcies, gràcies. Què tal? Com anem? Com ha anat el dia? Has sortit a caminar o què? Aquí cap on anem? Entrada de la cova. No sé si podem anar-hi. Entrada de la cova, a veure què ens diu. Fins fa poc els augurs venien a visitar la vila, però ja cap 365... Mai més, mai venen per aquí. El millor és perquè és per com està el bosc. Vale. Vull créixer el més de pressa possible. Quan sigui gran podré anar al bosc. Va, de veritat s'està dramatitzant. No es considera adequat entrar en aquesta cova, excepte en les cerimònies per celebrar la majoria d'edat. No es pot entrar? Us he dit que no us, no us acosteu a la cova. Ah. Si us acosteu a la cova, els déus us muntaran en còlera i no us acosteu a ella. Mai. M'ha pillat... M'ha pillat una mandra. Ja. És que clar, allà sí que havies d'anar amb hores, no? Aquí nosaltres podíem sortir l'hora que volguéssim. Aquí al poble.
Nosaltres hem sortit a la tarda també, però lluna del coro. Però aquí hi ha un tros de paper, la bessura s'ha de tirar a la paperera. Però esclar, nosaltres podíem sortir a l'hora que ens semblava. No teníem límit. L'únic límit el posava la distància, que no podia sortir del poble. Epa, tenim un cofre. Pellejo de cuir? Màscara de cuir que cobreix el cap. Camisa de malla. Abric de caça. Vale, pujo una mica més al tema de defensa. Vale, i no sé si... Tenim alguna cosa més per aquí. Aquesta zona és bastant ampla. Ampla de mapa. I de vegades en trossets així. Aquí on tros de paper, la bessura s'ha de tirar la paperera. Vale. Vale, anem a fer un combate. Anem a veure aquestes cabres voladores. Torna a connectar amb Mando. Cony, ja comencem. Mando, aquest el tinc... Sobretot el tema de les piles, el detector de piles... Hòstia! Molt bé, poca, ben coberta. Ens ataquen ells primer. Mira l'Egreto. Hua! Coño, veieu? És el tema... El que em moc una mica... El tema de les piles no queda ben encaixat en el mando... I em fan una mica de desconnexió. Vale, ara estem... Ah, no, ha fet el piu grave, és veritat, que estem amb sol. Oh! Cuidado, polca, que piquen, aquests. 54, Vale, firma sagrada. Acurem, polca. Bé. Ho estem fent just, eh? Bé. Aquí seria bo, per exemple, amb en Bit, fer fotos. No són combats molt difícils. Canviar personatge. Vale. Més que res per fer fotos. El que tingui un parell de fotos, el traiem. Però fotos que estiguin guais. Oh! Hòstia, l'ha enganxat de ple, eh? Vale, vinga, som-hi! Vale, cometa sombrío. Cometa sombrío, ya se ve, eso es ataque de daño. ¡Pum! Fuera, amigo. Fuera, amiga cabra. ¡Oh, oh! Hostia, nos han puesto una buena hostia. Vale, le hemos dejado que acumule daño. Foto. Vale, tres fotos. Vale, vinga, vinga, Polka. Tot això de les fotos, ja ho heu vist, que això ens serveix per tenir...
Tenir caix. Vale, bé. Bé. Era Shogura! Hòstia, bit. Hem cobert poca. Vale. Tres fotos més. Curem a la poca. Genial. Hòstia, no em puc curar en vid? Devia estar massa lluny. Oh, oh. Tiriririt. Hòstia, Frederic, cuidado. Vale, tres fotos més. Vale, curem. Ens curem a nosaltres mateixos. Vale, hem curat en Bit. Oh, oh. Apa, apa. Hosti, cuidado que apreten, eh? Fan bastant mal, aquests bitxos. Vale. Ens hem curat en Frederic. Vale. Vinga. Poc ha fet feina aquí. Vale, puc pujar a nivell, nivell 9. Mira que happy. Que està happy. Molt bé, Polka, molt bé. Estàs molt happy. A veure... Vale. Aquí l'amplada s'ha acabat. Vale. Ja tenim una cabra de color gris, eh? Vale, aquí hi ha més papers. A veure què passa. Aquí hi ha un tros de paper, la basura, les escombraries s'han de tirar en una paperera. Aquí també hi havia més papers. Vale. D'aquí no hi havia res més, no? No, ens hem carregat tot Cristo d'aquí. Vale, hem fet neteja. Doncs hem de seguir. Mira què passa amb aquesta càmera de color gris. Epa! Com? Què estan fent unes càmeres en un lloc com aquest? No podeu anar a jugar a un altre lloc? Sisplau, senyora càmera, estem intentant arribar a l'altre costat del pont. Creu que ens podria deixar passar? Sembla inútil. No sembla que tingui ni la més mínima intenció de moure's. Ja ho sé. En una situació així, es té que utilitzar menjar. Tothom sap que els animals fan això quan la gent els dona menjar. No, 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 no. En una situació així, es té que donar menjar, es té que fer menjar. Tothom sap que els animals fan això, fan cas a la gent que els dona menjar. Hòstia, també ho havia traduït supermalament. Tu creus? És cert, una vegada retardando, li vaig donar uns bris de pa a una gaviota, unes engrunes de pa, i em va portar el barret que se m'havia quedat enganxat a un arbre. Bueno, suposo que no tenim res a perdre. Haurem de buscar algú que puguin menjar. Ah, amics. Ah, amics. Paper. Aquí hi ha un tros de paper. He escoltat que les cabres mengen paper. Potser us hauríem d'intentar donar-li això. Un tros de paper. N'hi han d'haver-n'hi tres.
Cabres menjant paper. What is this? Bueno, potser sí. Però ara no... Sempre hi ha alguna... Has vist alguna escena d'alguna pel·lícula així, pues, com d'animació i tal, que mengen paper, però... No sé si és veritat, realment, que mengen paper. No em sona. Però bueno. Vés a saber, si ho fan, esperau. A més a més, hem de recordar que això és un món de fantasia i tal. Ara, que tu els puguis enganyar una cabra amb herba, o paper, tenint aquí herba com n'hi ha. A més, la cabra aquesta grisa negra té una mala hòstia, se li veu. Creus que s'ho menjarà? Ja has entregat el paper. Potser que se la menjo, sí. Hòstia, Marcel Suara, em perdó per no haver dit res. Moltes gràcies pel follow. Hòstia, haig d'activar lo de les notificacions, eh? Haig de dedicar-me un dia a l'Streamlabs, que no... Mai hi penso, com que tinc poc temps dintre el que cap. Em lio a netejar i aquestes coses i... Se me'n va... Se'n van les hores, que no m'entero. Però moltes gràcies pel follow. Ja som 108 seguidors. Moltes gràcies a tots pel suport. Pel suport, la veritat. Has entregat un tros de paper. Què li passa a aquesta? Sembla que li ha agradat. Vinga, senyora cabra, ens deixaria passar, sisplau? De fet, a més, li he donat més importància a la cabra. Bé, ens deixa passar. Uf, per fi podem passar. Has vist, Reto, com t'ho he dit? Els animals et fan cas si els dones alguna cosa de menjar. Molt bé, tu guanyes. Crec que t'he de començar a escoltar-te, Vit. Hòstia. Cuidao, aquell bitxo, té mala pinta, eh? Hem de lluitar sí o sí, no? Perquè sembla. No tenim més escapatori que lluitar amb el bitxo aquest. No sé si per aquí podem passar. Ah, sí. Sí que podem passar, sí. Però bueno, hi ha més com dracs. Aquí no podem fer res més. Epa! Ens enganxa d'esquena? Però sí. Poca... Hòstia, ens ha fotut 400 de dany, eh? Va, som-hi! Va, curem a la poca. Dios! Bengala de plumes. Curem en... A veure qui ens curarà. Suposo que nosaltres mateixos. Vale. Oh, 227. Hòstia, però quants... Sí que ataquen vegades. Aquestes són pitjors que les d'abans, eh? Vale. Anem a curar. En Bit. Bé, genial. No! Hòstia. Li costa moure's una mica, la cabra. Perquè està una mica tocada, em sembla. Bé, dues fotos. Bé! Uf, que complicat aquest, eh?
Hòstia, sí, ja t'ho diré, Ari. Sí, perquè de vegades em fa molta mandra configurar-ho perquè m'hi fot un lío amb el tema de lo que són les notificacions, eh? Anirà bé, m'anirà bé l'ajuda. Que tampoc... És dedicar-hi temps, també, de vegades. És que ho vaig començar a fer fa temps, però no se'm va quedar guardat, no sé per què. Vale. Ja t'ho diré, ja t'ho comentaré ara, un dia que tingui una mica de temps. Aquests dies, és que encara no sé ni com anirà tot. Perquè tot el tema de la feina no sé com anirà. En principi, aquesta setmana no sé si ja puc començar a fer alguna cosa, aquesta setmana que ve, o és l'altra, és que no ho sé. Vale. Som-hi, poca! Pura! Bé, resplendor ataronjat. Oh, Frederic. Quin hoste t'han cardat, amic. Sort que en Frederic, en teoria, és el seu somni, eh? Veieu, ostres, que ens carden, els bitxos que somia, representa. Bé. Vale, bé. Vale. Hosti, 200. Ens recuperem. La banda sonora és espectacular d'aquest joc, eh? De veritat. Curem, perfecte, n'hem recuperat tota la vida. Vale, bé. Bé, Polka. 390, vale. Bit, nivell 10. Vale. Estem aguantant en Bit pel tema de fer les fotos. Amb el tema de fer les fotos guanyem pasta. O sigui, per això l'aguantem. Hòstia! Pedazo fulles pixelades, eh? Ens podíem queixar del Xeno. M'agraden molt els dibuixos. És que està molt currat, eh, gràficament. Bueno, gràficament... Més que res el disseny artístic. Està super currat. El que sí que a aquest joc li faltaria ara és un remaster. És... Augmentar la resolució de personatges... I escenaris, i ja està. Tal com... I les mecàniques de joc estan guais, sí. Tampoc li fa falta una renovació brutal del joc. Va, vinga. Anem a per aquest paio. Vale. Cuidado, Frederic. Hòstia, ha anat per la poca, eh? M'ha parit. Trujo. Vale, som-hi. Vamos, som-hi, Frederic. Feíssima, sí, sí, eh? Hòstia, ha fet mal d'ulls i tot, eh? A veure... Hòstia, merda. Ha fet mal d'ulls i tot, eh? Aquelles fulles. Però si ja ens queixàvem del Xeno... Hòstia. Si ens queixàvem del Xeno i de... Quan vaig veure les fulles de l'herba del Xeno, vaig fer foto... Bueno, vaig... fixar-me amb el Final Fantasy XV i les del Final Fantasy XV tampoc es queden enrere, eh? Som-hi, Bit. Hòstia, que ho ha donat en Frederic? Vale.
Bé. Bebit. Va, vinga, som-hi. Bé, hem curat a la polca. A veure si podem curar en Bit. Bé, hem curat una mica en Bit. Buah. I les de Final Fantasy XV, deixeu-los anar, també. Molt gràfics i tal, però... Fuà, l'herba, mare meva. Mare meva, també. Jezail. Vale, és una arma per en Bit. Jezail. Rifle de càrrega frontal. Porta una culata especial. Vale. I no ens hem d'oblidar que aquest joc, que estem veient, és de l'Xbox 360. Mono? Jo? Que simpàtics. Us referiu a les cabres? Creieu que són maques? Creieu-me que no ho són. En quan els hi perds la vista surten corrents, mai t'escolten, sempre estan ficades en lius. Això és el que dieu els que no treballeu amb elles. Això ja se sap en tot. Totes les feines, si no hi treballes, totes són bones feines, però... Cadascú se sap el seu. Poden dir dels... En aquest meu cas, el tema del bar... Amb el tema, com per exemple l'àrea que està aquí al nostre xat del directe, us ho puc comentar dels informàtics. Molt maca el tema de programació i tal, però... Mare meva, programació. Jo no voldria pas fer-ho. Que sí, que no casques tant com... de paleta o això, però el cucu... Ara que ho va parir el cucu... Sí. Vale, cometa Sombrio, ens en carregarem una. Vale, bé. Hosti, no ens l'han carregat, la del mig? No pot ser. Oh, merda. Bé, Bit, ben cobert. Bé. Hòstia, merda. He fet un fail. Misclic, vaja. Podríem dir. Vale, ens hem carregat un altre. Vale. He aconseguit una miqueta amb unes... Sí, però una mica més de money. Vale. Collons, les cabretes! Va parir com piquen. Vale, ja tenim com un poble. Tenim, bueno, tenim com una casa allà. Un poble. Una casa. I aquí hi ha un altre camí, eh? Podem anar cap a aquella casa, que potser... O potser no s'hi pot anar des d'aquí, eh? Vale. Ens curem una mica. Ens curem una mica nosaltres mateixos. Anem a ajudar en Bit una mica. Anem a curar en Bit, el que puguem. Ha sigut una cura fluixeta. Hòstia, Frederic!
Vale. Firma sagrada. Vale, curem en Frederic. Vale, ens hem protegit de tot. Vale. Genial. Hòstia. Ara que em motivava. Tio, mando, pobret meu, que està fet una merda. Hòstia, no puc curar en Pit, eh. Li curar en Pit, pobret. El tenim tocadillo. Mira què ens diu per aquí. Desviament. Sí, perquè aquí no podem fer res més, no? Això és un llac, però no podem fer res més per aquí. Vale. Hem d'anar pel desvio. A la dreta també està a nivell 10, eh? Vale, vale, vale. Vale. Això ho portem dos healers, eh? Què fa el mando, sí, pobret. Li he fotut molta canya, aquest del mando de l'Xbox. Això que en tinc 4, eh? De mandos. De l'Xbox 360. Però el de les piles, no sé per què només en tinc un, només he trobat un. I és el que va malament. Perquè el man... el que és bateria, no sé per què no em carrega, no em detecta el carregador. M'ha sortit tarat. Anem aquí. Així ens curarem amb Bit. Vinga, Bit! Cura! Bé! Bona curació, ara. He fet un bon heal, aquí. Hem deixat superexposat en Frederic, eh? Vale, bé, bé. Hòstia. A la que moc una mica. A la que moc una mica és quan em fot la putada al mando. Vale, vinga, som-hi. Vale, bé. Bon heal. Vale, ens curem. Si ens curem una mica la poca. Vale. Joder. Quina puta merda. A veure. Anem a fer MacGyver. Anem a fer MacGyver aquí. Un segon. Ai, epa, epa, malament. Vale, enviem des d'aquí un cometa sombrio. Bé. Bé, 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 bé. Bé, hem pujat a nivell amb la polca. Genial. Neble, apa! Epa, no ens hem descuidat res, no, per aquí? No, vale. Vale, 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 genial. Hosti, quina calda, nois. M'estic fregint.
Bé. Bé. Curem. Aquests són fàcils de cobrir. Fan més mal les cabres que aquests bitxos. Vale. Hòstia, 269. Com enteneu? Fan més mal les cabres que els bitxos aquests grossos. Ens curem. Cometa Sombrio. Que no ens l'ha encarregat. Vale. Bé, poca. Bé. Ben cobert, ben cobert. David, David. Va bé. Vinga, som-hi, Bit. Bé, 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 nois. Aquests amics, cuidado, que piquen bastant, eh? Vale. Molt bé. Els paisatges són brutals, gent. Vale, punt per guardar. Ens ve genial aquest punt per guardat aquí. Punt de guardat, genial. 4 hores, 14 minuts. Vale, genial. Vale. A veure on anem. Que colorit, eh? Mireu allà davant. Hi ha algú. Enrere, no permetré que li poseu la mà sobre les meves cabres. Primer tindreu que veure-les amb mi. Tenim que ajudar aquesta noia. Ja veus si estan xulos. Serà només un joc de Nintendo que un joc de l'Xbox, eh? De totes maneres. Cuidado. Merda. Tenim foto? Vale, 4 fotos. Curarem una mica. Que semblen bosses, eh, això. Va. Mal factor. Vale, ens curem una mica. Molt bé, poca. Vale. Pobre Bit, van tots a per ell, eh? Yeah.
Bé, bé, som-hi. Bé, Polka. Curem... en Beat, vale. Vale. Encara no cau, aquest. Tenen vida, eh? Perquè aguanten, eh? Merda, he cobert malament. He cobert malament allà. Bones, Bolo, Surer. Què tal? Què tal, Dani? A veure... Atac sagrat... Vinga, arpa! Fot-li! 5.000... Vale, un menys. Bé, nois! Bé, per fi! Aquest joc és impressionant. Visualment és increïble. Arpa nivell 12. Bé, bé, arpa. Hòstia, nivell 12 a la poca també, eh? Cuidado. I en Bit, nivell 12 també. Vale. Foto nocturna, mestre. Les fulles són feríssimes, eh? Les fulles han sigut horribles. Gràcies per la vostra ajuda. Entre tots heu aconseguit salvar les meves cabres. De què anaven aquests tipus? Eren molt estranys i tots utilitzaven màgia. Si tenien el nom d'utilitzar la màgia, el que significa que deuen ser malalts terminals, no? Però per què volien atacar-nos així? Tots tenien una mirada estranya, com malvada. Eh? Però és que no ho saps. És el que passa a la gent que fa servir pols de mineral durant massa temps. Què? Vols dir que si segueixes utilitzant pols de mineral pots acabar com aquests individus? A Ritardando l'utilitza moltíssima gent, però això no es ven el pols de flor. Això, és això, el pols de mineral. Ja sabia jo que hi havia gat amagat. Porto donant-li moltes voltes molt de temps, però ara ho entenc. Què és el que entens? Penso una mica, Bit. Per què creus que el pols de mineral és l'únic que no té impostos? Això és molt fàcil, és perquè el compte vals està fent algú bo per la gent, per la seva gent. No, tonto, com sempre veus les coses a través d'aquella lent, no t'enteres de res. Escolta, torno a intentar i aquesta vegada penso en calma. No et sembla estrany que l'únic que no té impostos sigui la pols de mineral? Sí, suposo, però això és bo, perquè com la pols de mineral és molt barat, pot ajudar moltíssima gent. És cert, la pols de mineral cura quasi totes les malalties, però té uns efectes secundaris molt greus. De fet, és quasi verí. Et torna boja la gent i al final pot ser mortal. Acabeu de veure-ho. És horrible. S'ha acabat el pastoreig per avui. Per què no veniu un rato a casa meva? No està molt lluny d'aquí. Va, som-hi, veniu. Molt bé, arpa, ara anem, ara anem, ara anem. És maja l'arpa, eh? D'on dic arpa? I aquest amiguet meu es diu Arc. Oh, que mono! Sí que la pols de mineral és un verí. Però deu haver-hi alguna cosa més. Té que haver-hi un error per voler distribuir-lo entre la gent. Qual serà el veritable objectiu del compte vals? A mi també m'agradaria saber-ho. No crec que vulgui matar tots els súbdits, no? Qui sap? He escoltat que corren molts rumors obscurs del compte. Però si volgués acabar amb la seva pròpia gent, hi hauria formes més ràpides i senzilles de fer-ho.
Espera un segon. Lo millor desconeix els efectes secundaris de la pols de mineral. De veritat creus que no ho sap? No estic segura. La pols de mineral té certs usos, però el fet que sigui útil no significa que sigui bo. Qui està involucrat potser no se'n dona en compte que és dolent, no sé. Si no es fa algú aviat, no hi haurà manera de parar-ho. Nosaltres ens hem donat compte del que passa. Així que ens toca parar-ho. Bueno. Tant que sigui tan pràctic que no som capaços de veure... Hòstia, aquí ara va molt ràpid, això. Serà la vida més fàcil. De veritat, el que diuen, quan més esperes, més difícil serà la cura. Sàpiga on el compte, no veig una altra elecció que anar al Castellforte. Una vegada allà, potser tenim més dades. Si és possible, hauríem de tractar de veure el compte en persona i parlar directament de les seves intencions. Nois, com sou? Estic començant a creure realment que podeu canviar les coses. I com el meu arc encara conserva certa vidilla... Bueno, ja està. Me'n vaig amb vosaltres al castell. Benvingut, Arpa. A més, el comte em deu una. Ja m'ha matat un pilot de les meves pobres cabres per culpa del que ha fet. Què? Se'ns uneix un altre més? Estupendo. Espera, Miguel, no tan ràpid. En realitat som dos. Arc i jo sempre viatgem junts. Molt bé, Arpa, molt bé. Mira, tenim una nova amigueta. Tenim l'Arpa. Ja tenim un grup de 5, nois. Ara el que farem serà canviar. Perquè hem de pujar l'Allegretto i en Frederic. Hem aconseguit bastantes fotos, ja m'han dit. Crec que podem fer un canvi. I la polca amb en Frederic. I ens quedem amb el grupet aquest d'Arpa, Frederic i Allegretto. Que és més o menys... És tan similar al grup que tenim de polca, beat i Allegretto. D'una manera. Va, som-hi. A veure si hi ha alguna coseta per aquí. Hi ha un cofre. Agafo el cofre. Has aconseguit un trèvol de bastos. Uau, no m'esperava això. Té un osset de peluix. Em pregunto si s'ho haurà regalat a algú. Sí, aquí està l'etiqueta. Epa, que xafarder, Allegretto. Sí, així que aquesta és la caseta d'Arco. No està mal. Que xafarder, eh? Que xafarder. Que xafarder, Allegretto. 8. Se m'hi podem sortir? Epa. Aquest mapa és impressionant. Veiem? Mirem? Ritardando està... Aquí hi ha un pilot de fletxes diferents. Em pregunto quan practicarà. Ep! Hi havia algú a l'esquerra que podíem anar? Ah, és una finestra. Pensava que era una porta o alguna cosa. Ara vale, res. Sí, eh? Una mica... Si té uns detallets així una mica d'aquella manera... Però impressiona el joc. Home, no crec que pogués la Xbox en aquell moment treure gaire més suc, al moment que es va treure, eh? Aquest joc no és pas de... És de la meitat, més o menys. O bastant cap a l'inici. De la 360. I és més que no és del final, que és bastant del principi, eh? Aquest. És del... No me'n recordo de quin any era, el joc. Però no és del final, no. Epa, a veure què li passa a aquest home. No estan! Han desaparegut les tres cartes que tenia per la senyora Arpa. On les hauré deixat? Just després de la curva. Pobre home, que ell anava a buscar les cartes.
Tranquil. A veure. Vale, aquí és per on hem vingut, que hem fet la batalla aquí. Vale. Doncs endavant. Continuar. A més que tota l'estètica recorda bastant els Tales of, eh? Amb els gossets, sí. Bé, és el que passava, també. Per exemple, aquesta escena, això, està currat. Està currat. Però després veus les gotes de l'aigua, clar, en aquella època no es podia fer més, tampoc. Tipo, que és disseny artístic, és brutal. El joc no té, se li pot dir res. I gràficament, el joc compleix, està molt bé. I es conserva bé. Ni de cap es conserva bastant bé. Pont Cabassa. Cabassa? Anem a mirar ben bé què és. Quin pont tan vell. Si caus d'aquí et mors fixa. Faríem un F amb els negres aquests de... del taüt. Aquesta és la primera vegada que creuo aquest pont. Mai he portat les meves cabres a pastar tan lluny. He de creuar el pont Cabassa. Per anar al castell Forte des de Ritardando. Entenc. Aquest Forte és una mesura de protecció. Creu un únic punt de defensa pel territori de Forte enfront als atacs de procedents del sud. Bingo. Escolta, tu ets molt llest, no? Això és. Per això hi ha una fortalesa a l'altra banda del pont. Es diu... Crec que es llama... que es diu... Fort Fermata, no és així? Així... sí, això és. Fermata. Tenim que creuar-lo... tenim d'anar amb compte de creuar-lo, vale? No volem fer-nos mal. Crec que... m'ho faré a sobre. Vale, si mirem realment en... per exemple... I ara Eterna Sonata. Sí, sí, no, és que el joc era bastant iniciat de la consola. Cabassa. Anem a mirar, per exemple, què és Cabassa. Que és un instrument musical. No puc passar les fotos per aquí, però és un instrument musical. Que... recorda molt... és un instrument que té com una espècie de boletes. I que té com un pal que suposo que es deu haver de fer girar. Així amb la mà o un estil maraca. Diu cabassa. La cabassa, cabaza o afutxer, és un instrumento musical rítmico de madera agitada. Su nombre se debe a que originalmente estaban realizadas con calabaza, como el güiro y las maracas. La cabassa procede de la música popular de Latinoamérica. Bueno, ja tenim una mica més de dades, no? Bona, Rockstar! Benvingut, benvingut, crack. Doncs ja hem vist el que és la cabassa. Us passaria foto, però... no, no... no, no puc passar fotos per aquí al chat. Però és un instrument... curiós. Bueno, sí que us puc passar l'enllaç... de Google. Si voleu mirar, és això, la cabassa. És per tenir, ja que estem fent tot aquest tema, aquest l'Eterna Sonata i va tot d'instruments musicals i tal, doncs saber d'on venen els noms. Jo crec que pot estar bé, és una mica didàctic i tal. I això era Fermata? El Fort Fermata? Hòstia, no ho sé ara. Aquest és, això és l'instrument que es basa el nom del pont aquest. I bé, staccato. Has après algú nou? Sí, senyor meu. Ha sigut relativament fàcil trobar les criatures en qüestió, però per desgràcia no poden trobar cap manera que brillés. No he pogut trobar cap manera que brillessin. No m'interessa el teu fracàs el més mínim. Ja, però... sabem pels nostres experiments que barrejant aquestes criatures amb pols es duplica la seva eficàcia. I també tenim diversos testimonis que afirmen haver vist alguns a brillar.
Vull que siguin meus, sigui com sigui. Inclús si siguin conservadors, com amb un brillant, multiplicarem la seva potència per 10. El nostre deure és protegir el benestar dels nostres ciutadans. El paper d'un governant és servir els seus ciutadans fins a l'últim, fins al límit de les seves capacitats. Si s'augmenta l'eficàcia del pols de mineral, la gent es posarà contenta, no és així? Puc veure els meus súbdits somrients. Fill de puta, com riu. Bueno, doncs ja que ho has entès el que està en joc, surt allà fora i segueix buscant. I no tornis fins que ho trobis. Fins que els trobis. Això és el que fem pels nostres estimats súbdits. Sí. No penso escoltar ni parlar més del teu fracàs. Entesos? Hòstia, com està? El paio està pirao, eh? Senyor meu, les excavacions en el Mont Roca avancen sense problema. La producció de pols mineral també augmenta segons el previst. No falta informar de res quan les coses van bé. Hòstia, nano aquest, cuidado, eh? Pon cabassa. Vale. I ara entrarem aquí. Bueno, hem aconseguit creuar-lo d'una peça. Com vas, Vit? T'ho has fet a sobre? No? Esclar que no! Que raro, de veritat creuen que algú podria atacar Forte des del sud? L'únic que hi ha al sud d'aquí és Ritardando. Realment necessitem vigilar aquesta zona? Bona pregunta, però fes una ullada a aquell lloc. Jo m'he dit que hi hagués algú fer guàrdia. Si ara que ho dius, no veig cap soldat apostat aquí. Assentat aquí, per dir-ho d'una manera. Destacat. Psicòpata de manual, ja veus. Això és una fortalesa de postís. Sí que és estrany. Se suposa que sent un fort estaria protegit per pilot de guàrdies. Bueno, aquest port s'utilitzava fa molt de temps. Ritardando va ser atacat per pirates en nombroses ocasions. Aquest era el millor lloc per erigir un fort per si Ritardando queia davant les forces enemigues. Però ara simplement és el lloc, és la casa de les persones que s'han tornat boges degut a la pols de mineral. Sí, aquí està tot ple de... Tinc les monedes inflades, Rissi, que en primer vist. Hòstia... Això és el confinament, perquè jo al principi també em pensava que tenia algú, eh? Així com de morenes. Pobret. Hòstia, això carda molt mal, eh? Vale, entrem aquí al fort aquest. Vale, a veure si trobem el nom, si ens recordem el nom. Estic com tomaquets, tio, mare meva, pobra. No te'ls has fet mirar mai, o què? I el no fer cacotes també, hòstia, també tinc... Fuerte Fermata. Jo també tinc bastants problemes de restrenyiment. De sempre, eh? Em costa molt, i més quan canvio d'hàbits. A mi em passa molt, bueno, jo vaig molt restret sempre. És que hem de parlar de cacotes. Jo sempre normalment vaig bastant restret quan canvio d'hàbits. Quan passo d'estar treballant a vacances, però sobretot quan marxo de casa. Em costa molt. Sortint d'allò de sempre. No, no, és horrible, és horrible. Fermata, anem a... Era Fuerte Fermata, oi? Doncs anem a mirar Fermata ben bé què és, ja que estem en temes musicals. Això suposo que en Jordi, Fermata, ens pot dir alguna cosa més.
És un signe de prolongació en el so, corona o fermata. En notació musical és un signe que indica un punt de descans allargant la duració de les figures musicals de les que afecta. És a dir, aquesta prolongació suspèn el pols que s'estava executant fins a aquest moment i la nota silencio barra de compàs afectada es té de mantenir durant un temps més gran del que indica la partitura. La quantitat exacta de temps que es prolonga és a discreció de l'intèrpret o del director. Si bé és usual, doblar la duració. Vale. Això és el que és una fermata. Ja que estem aquí, també fem tema de repàs musical, eh? Sí, fermata. És que és el que he de comentar amb Rockstar. Aquest joc, tots els noms dels personatges, ubicacions i tal, tenen nom d'instrument musical, de notes musicals, elements de partitura, ritmes, etc, etc. Per exemple, abans ha sortit Cabassa, que és un instrument, que he posat l'enllaç aquí a... aquí una mica més amunt. Que és l'instrument musical d'on es basava el nom del pont que hem passat. Jo tant com no caminar, no, però... quan es diu de picar, té la marinera, té la marinera. Home, és que espanta, quan surt sang d'allà, Ari. No fa gaire gràcia, no? I més quan ara, cada vegada hi ha més casos de coses més greus. No fa gaire gràcia, no? Però jo, de veritat, jo quan canvio, per exemple, vaig de vacances, ho passo molt malament pel tema d'anar de ventre. Passo molt malament. Puc tirar 3 dies que no hi vaig. No ens tinc un mes. Millor, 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 millor. Morenes, fora, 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 fora. Vale, aquí no hem de fer res més. No hi ha, només hi ha un únic camí, de moment. Vas de l'estat de les bosques, serà millor que busquem una altra forma d'entrar. Ah, per aquí, conyo. El costat oest. Hòstia. Aquesta no és molt complicada, aquesta. Vale. Anem a provar l'arpa, a veure què tal, amb l'Alegretto i en Frederic. Cuidado, amb l'arpa. Collons, com pica. Vinga, va, som-hi. Vale. Aquest s'ha anat aquí a pasturar. Ah, que branta huesos, re. Vale, bé. Bé, Frederic. Millor, millor. Si et van marxar així d'aquesta manera, millor. El que havia estat amb mi mare després de separar-se del meu pare, que allò van haver d'operar de les morenes. També tenia unes morenes que té la marina de pobret. Havia de, a vegades, ser un flotador. A la taula. Les tenia grosses. La van haver d'operar, vaia, de les morenes. Som-hi. Vinga, som-hi, Alegretto. He's a rainbow! Vale, curem a l'arpa.
Vinga, som-hi! Vinga, som-hi, som-hi! Curem. Hòstia, aquí hi ha el muro? Ah, merda. No m'he posat bé. No m'he vull cap bé, no m'he vull cap bé. Vale. Bé, Frederic, nivell 11. Cop de Janark. Janark. Deixeu-me mirar que no sigui també algú raro. Janark? La música? No em sona de res. Janark? Janark no és res, no, de música, en principi? O sí? És un festival, però... Hi ha un festival, però no, no, no. Jarnak, no. Janark, no, no. Deu ser un nom que d'allò. Vale, a veure. Aquesta mazmorra, a veure si en podem sortir aviat. Llavors comencem, la mazmorra aquesta. Aquesta era complicada, si no recordo malament, era llargota. Mira tu cap aquí. Vale. Vinga, som-hi, Arpa. Ves en compte. Vale. Vinga, Alegreto. Té un menys. Bé, bé, Arpa. Ben cobert. Bé, en curo. Ens curem aquí, que només hi ha aquestes zones de llum. Hòstia, vaja hòstia, ens ha cardat. Arpa. Bé, Arpa, bé. L'arquera, eh? Arpa, la pastora arquera. Té collons, això. M'agrada el joc, rei. Ah, sabia que us agradaria. El que mola és que és com t'has d'ubicar pel tema dels atacs. Per exemple, com canvien els atacs de llum o ombra. Hòstia, no el toco. Anem a curar-nos. Vale, genial. Ah, per exemple, amb llum fas un tipus d'atacs, amb ombra en fas uns altres... Vale, ara em fotrà hòstia en Frederic. Vale, ha sigut una hòstia fluixa dintre de cap. Vale, molt bé, vine, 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 rata. Bé, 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 bé.
I mola perquè tens molts estils de combat dintre. Piu grave! Ah? Semblava que tenia el do de piu grave, a més de comptes de tenir el do de cura. Dic, hòstia. I després el tema de la defensa i tal està currat. Bé, Arpa, bé. Té més contingut. Però la d'Xbox era First Exclusive, com la de l'Star Ocean, sí. Que també l'haig de mirar de jugar. Ho vaig jugar, em sembla, vaig ser a l'inici del joc aquí... bueno, aquí no, a YouTube ho vaig fer, em sembla. En un directe. Vaig fer l'inici del joc, si no recordo malament. Però Star Ocean, el 4, era difícil, eh? Era un joc fàcil. A veure, aquí, com era això. Hòstia, aquesta part era llarga, eh? Hòstia, sí que era llarga. Aquesta masmorra era llarga i complicada. Merda. L'Star Ocean 4 era complicat. Jo ho vaig trobar difícil, el joc, la veritat. Vinga, Arpa, fot-li, fot-li! Vale, vés en compte. Bé. On va aquest? Hòstia, merda, era massa ràpid. No les pagaràs, noi? Coño. Que és un dena. Puto mando, el tinc molt malament, eh? Uaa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 
Bueno, això sempre ens passa, eh? Això que ens enganyin... Això sempre... Per molt que... Si ets d'innocent i tal... Sempre t'acaben enganyant. Pots agafar puteria i tal, però... Què diuen? Però si ets de ser innocent i tal... T'enganxen sempre. D'una manera o una altra... A la llarga t'acaben enganxant. Vale. Anem a ajudar l'Arco una mica. Anem a curar l'arpa, a veure si en Frederic es digna de curar l'arpa. Sí. Bé. Buah, 318 ens ha fet de dany. Massa lluny. Ara. Vale, bé, bé. Ah, vinga, som-hi! Som-hi, Frederic! Curem? Eh, qui cura, eh, dels tres? Hòstia, m'han enganxat totes les vegades. Hòstia, merda! Bé! Vale. Vale, a veure on sortim aquí. I durant un segon pensa que s'està enfonsant. Aquesta habitació està flotant en l'aigua. Porta armada, habitació flotant, o no sé què posava. Vale. I crio! Buah, ens l'hem carregat d'una tanda de fletxes, eh? Ens curem. Hem de ficar la llum per fer la màgia de curació. Vale, bé. Hòstia. Cau, bitxo. Cabron. Vale, bé. Bé. Bé, arpa. Una altra tanda de fletxes que ha funcionat. Bé. Tu, bitxo, vine cap aquí. Piu grave! Pum! Vale. Buah! L'arpa, quan pots apuntar amb les fletxes, quin mal fan, eh? Va, nivell 13. Vale. Ara podem canviar més en Frederic, portar la polca, que fa la mateixa funció que en Frederic. Oh, punt de guardat, 1 hora i 25.
Vale, crec que tenim bé, doncs. Vale, guardem partida. No farem gaire més, eh? Si encara farem algun combat més així en suelto, ja que tenim el punt de guardat aquí. Vale. Bé, Arpa, bé. Fot-li, fot-li! Cometa Sombrio, va, vinga, som-hi! Tia, s'ha protegit? Vale. Ah, que no arribem. Bé. No. Bé, bé, bé. Què és això? Aquí hi ha un interruptor, què faig? Prema'l. Hòstia, moltes gràcies, Rockstar. Gràcies pel sub. S'ha mogut algú? Moltes gràcies, crac. Oh yeah! 3 mesos ja... Moltes gràcies, Rockstar, de veritat. Ja saps que això sempre s'agraeix moltíssim. Doncs res, nois. Deixarem això aquí per avui. Portem 1 hora i mitja. I... crec que està bé. Farem capitulets així d'una hora i pico... 1 hora i mitja. Portàvem 2 de bastant llargots. I no sé, què us està semblant de moment el joc? Ara parlem així una mica, fins... Us va agradant o què? Tota la temàtica, la història i tal? Apostoflan. El joc està molt bé, el joc realment és divertit. T'ho passes bé jugant. I portem 5 hores, ja. No és un... el joc, en principi... amb unes 30-35 hores l'hauríem de passar. En principi. Per tant, anem bastant bé de ritme. No, és que està molt bé, està molt bé. Ja veieu, té molt... el que mola, a més, és que els personatges estan molt ben diferenciats entre si. Amb atacs i tal. És un joc que realment estan molt diferenciats, els personatges. I després tens parts d'apuntar... Bueno, tal, està bé. Està molt bé. No és molt complicat. Tampoc és un RPG que sigui molt complicat d'explorar i tal. Però que té les seves cosetes. Però que està molt bé. El joc està molt bé. Gràficament aguanta bé el tipus, perquè el joc aguanta bé. Sí que hi ha detalls, com les fulles que hem vist abans, que ha sigut... Una de les fulles ha sigut... tela, tela, telita. I ja podria anar dient de l'herba de del Xenoblade 2 i de l'herba del Final Fantasy XV. Però bueno, el joc ja veieu està molt bé. Doncs res, nois, ho deixaríem avui per aquí. Us deixarem una raid... ja sé qui us deixaré avui. Avui us deixaré... amb un... avui ja sé qui us deixaré avui. Que té 8 en una temàtica guai. Que la del Zelda Breath of the Wild. Oh, no, l'aigua estava bé. La feta de l'aigua estava realment bé. Pel que és el joc que és, estava molt bé. I més és molt colorit. Aquest joc sembla més per Nintendo... Sí, us deixem en Hirokus avui, que està parlant de terror avui. El tema de... del joc... Ho parlàvem en Rockstar l'altre dia. Que sembla més un joc de Nintendo, o per una consola de Nintendo, que no pas per l'Xbox en el seu moment.
El que passa és que l'Xbox s'ha de dir que quan va començar l'altra generació, la generació anterior, tenia molts jocs d'aquest estil al principi. Ara no vull confondre el nom, però hi havia el Cameo, hi havia aquest, que també era d'aquest estil. Després va sortir el Tales of Vesperia, que també era així molt colorit, que després el tenim a Switch. Blue Dragon, van sortir diversos jocs d'una temàtica que no semblava tant d'Xbox i que estem veient ara. I ven com xurros, i tant. Ara aquest joc fan un remaster de la versió de la PlayStation 3, per dir alguna cosa, que és la versió extesa, i fiquen algun personatge més inclús i ven com xurros a la Switch això. Aquest joc segur que a la Switch ven un merder. És com també vam comentar que el The Last Story, si el fessin remaster, cuidado, Switch, perquè vendria bastant, Millorant resolució i tal, és un joc que per mecàniques i tal, podria lligar molt bé a Switch. Va ser que, clar, s'han de posar d'acord amb Miss Walker, i Miss Walker estava amb un joc de l'Apple Arcade, que era el Fantasia, em sembla que era. Millorant les fulles, sí. I les fulles ha sigut de vergüenza ajena, Les fulles ha sigut de vergüenza ajena. L'Infinite Discovery, el problema que li veuria jo és que l'haurien de traduir. És un joc que l'haurien de traduir perquè està en anglès. I aquest joc, si el traduïssin o cuidessin una mica, estaria guai també. Seria una manera de recuperar jocs de Square. Que per exemple el de la Remnant, jo ho recomano molt perquè és un joc que realment el disfrutes. Costa una mica entendre al principi les mecàniques. Però vas jugant i t'ho passes bé jugant. Les batalles són distretes. Sí que té un factor sort, que condiciona una mica, però el gaudeixes. Quan estàs jugant tu el gaudeixes. El gaudeixes més que mirant, perquè mirant ho veus una mica caòtic, però tu estàs jugant i el gaudeixes, perquè controls més o menys on estan les batalles, les tropes i tal. Però bueno, avui ho deixarem aquí, nois. Ja són les 12:10, pràcticament. Aquí a Twitch tornem demà passat amb un altre capítol d'aquest Eterno Sonata. Demà estarem a YouTube amb un capítol nou del Dragon Quest 11S i us deixarem una raid, com ha dit l'Ari, parlar amb en Hirokus. Avui us deixarem amb en Hirokus, però avui està fent tema de terror, temes paranormals, etc, etc, que crec que pot estar bé, pot estar guai, acabar la nit així, no? Una nit de dissabte. I res, nois, moltes gràcies a tots, moltes gràcies al sub d'en Rockstar, moltes gràcies al follow de Marcel Suárez, i també moltes gràcies al Dani, l'Ari, en mateix Rockstar, per haver-vos passat per aquí al chat i comentar el directe. I res, nois, us espero doncs demà passat aquí a Twitch amb aquest Eterno Sonata, que continuarem aquesta mazmorra i aquí a Fuerte Fermata i a veure fins on arribem. I res, nois, moltes gràcies a tots i us deixo doncs amb la raid amb en Hirokus, que a veure com va aquesta nit de terror. Que passeu un molt bon diumenge i ens veiem demà passat aquí a Twitch, nois. Fins la pròxima. Bona nit. Indalos, de Frank Belknap Long. Us recomano la lectura de Lovecraft sempre. Boníssim. Que vagi bé, vale, got, cap problema. Reiseken, benvingudíssims, Reiseken amb els tres espectadors. Moltes gràcies per la raid. Bones, Ari, benvingudíssims.